Encara no hi ha un projecte definitiu i menys encara una data d'inici de les obres. Però pel que sembla, tot apunta que una de les alternatives per solucionar la problemàtica del pont del riu La Tordera és demolir-lo i fer-ne un altre. Des de fa uns anys, aquesta via de connexió entre Malgrat de Mar i Blanes ha de suportar el trànsit d'uns 8.000 vehicles cada dia. A més, l'amplada de la calçada és deficient i perillosa, ja que no permet que 2 vehicles pesants la travessin. La resta ho han de fer amb molta cura. Un altre dels problemes afegits és el seu estat de conservació, bàsicament pèssim en alguns punts. I si donem un cop d'ull a les entranyes del pont, és a dir, a la seva base, aquesta s'ha convertit en un niu de deixalles, brutícia i runa. Per tot plegat, les diferents administracions implicades busquen una solució. Una d'elles seria enderrocar el pont i construir-ne un en el mateix punt, adaptat a la situació i criteris actuals, ja que el manteniment del que hi ha ara resulta pràcticament inviable.